tots. Ja sabeu que aquests dies, a causa del coronavirus, al Museu del Cinema hem hagut de suspendre totes les activitats que fem habitualment i per tant no podeu assistir a les nostres sessions habituals, a Cinefòrum, presentacions, projeccions comentades. El que intentarem aquests dies des del museu és oferir-vos una sèrie de continguts perquè vosaltres des de casa podeu continuar gaudint del cinema. No seran els continguts oferts de la manera que més ens agradaria, però sí que ens us donaran una alternativa per poder continuar veient cinema, parlant sobre cinema i analitzant algunes de les pel·lícules tal com fem als nostres cinefòrums. En aquest cas ens valdrem d'una plataforma que és la plataforma de les biblioteques públiques, la plataforma eBiblio. En aquesta plataforma hi ha molts continguts bibliogràfics, però també hi ha molts continguts cinematogràfics i moltes pel·lícules de cinema d'autor, pel·lícules que nosaltres hem programat en algun moment o altre en els nostres cicles habituals. I és per això que setmanalment intentarem fer-vos algunes recomanacions perquè pugueu veure a casa a través d'aquesta plataforma, a la qual hi podeu accedir siguent usuaris i amb la vostra targeta de les biblioteques, i també farem un petit comentari de la pel·lícula. Amb això el que volem és recomanar-vos alguns films i que pugueu des de casa vostra continuar gaudint del cinema tal com intentem fer en les nostres activitats més habituals. Avui la primera proposta és una proposta d'Ingmar Bergman i la proposta que ens agradaria presentar-vos és Maduixes silvestres. Sabeu que aquesta és una de les pel·lícules més representatives segurament de la seva extensa filmografia. Ingmar Bergman, el director suec, és avui ja una icona del cinema d'art i assaig europeu, però també aquesta pel·lícula especialment va ser potser una de les primeres que li van donar aquest reconeixement. Durant els 90 minuts que dura aquest film s'explica una història aparentment molt senzilla, un periple en cotxe, el del doctor Isaac Bord, des d'Estocolm fins a la ciutat de Lund, on va rebre un reconeixement per la seva carrera per part de la seva antiga universitat. Però aquest recorregut no és només un trajecte físic, sinó que també és una mena de camí cap al final de la vida del protagonista. Ens trobem, doncs, davant d'un relat universal i tràgic sobre un dels temes que més ha tractat el director suec, el trànsit inevitable cap a la mort. La pel·lícula és un recorregut físic, com us deia, però també és un trànsit interior i un trànsit memorialístic per molts espais en els quals ha viscut el protagonista. El film és un film amb temps descompostos, amb moltes seqüències evocatives i amb molts moments onírics que repassen el passat del protagonista. Com tota road movie, perquè Maduixes silvestres no deixa de ser també una road movie, van apareixent personatges que s'uneixen a la trama i durant tot el viatge veureu que l'acompanyarà la seva nora, la seva jove, Marianne, que és un personatge que exerceix com a element recordatori dels errors i de les faltes del passat que ha tingut el professor. En aquest cas, les faltes són normalment en el seu paper com a pare. Sabeu que Ingmar Bergman també va tenir una relació molt tortuosa amb el seu pare i que aquestes relacions paterno-filials difícils apareixen molt en la filmografia del director suec. També l'acompanyaran 3 joves, 2 nois i una noia, i aquests són una mena d'excusa narrativa per tractar altres temes que són recurrents en Bergman i a la seva filmografia, com les conseqüències de l'educació estricta tant a l'escola com a la família, com el deure, el bé o el mal, i la religiositat que també apareix sempre, perquè el pare de Bergman, amb el qual hem dit abans tenia una relació tortuosa, era també un pastor luterà excessivament estricte. La pel·lícula té 2 interpretacions femenines molt bones. Ja sabeu que en el cinema d'Ingmar Bergman el paper de les actrius és vital i en aquest cas en trobem 2 de molt destacades, la d'Ingrid Thulin
en el paper fred i contingut, amb una mena de bellesa distant de la seva nora, la Marianne, el personatge que acompanya el professor en tot el viatge, i el doble paper que fa Vivi Anderson com a la jove Sarah, un dels 3 personatges que s'uneix al cotxe per fer el viatge, i també com el primer amor d'Isaac, del professor Isaac Bord, i que interpreta aquesta actriu dos personatges diferents, però tots dos els fa d'una manera esplèndida. També aquesta pel·lícula destaca per un paper, el paper principal, en aquest cas el de Victor Sjöström, el cineasta suec, que com si es coneixeu una mica la filmografia, la biografia de Bergman, sabreu que era el cineasta preferit del director. Victor Sjöström té una pel·lícula, La carreta fantasma, una pel·lícula que precisament també podeu veure en el catàleg de Biblio, i aquesta pel·lícula Bergman sempre ha dit que és el seu film preferit. I en Maduixes silvestres hi ha un homenatge en el primer somni que té el protagonista, hi ha un homenatge directe a aquesta pel·lícula. Per tant, si us ve de gust, està bé que pugueu mirar Maduixes silvestres i també mirar La carreta fantasma, perquè són dues pel·lícules complementàries. No gaire res més, només això, que us fixeu en aquest pes dels personatges femenins, que veieu aquesta escena onírica del carruatge mortuori, que és aquest homenatge a la pel·lícula de Sjöström, una escena molt icònica d'aquesta pel·lícula. També que en aquesta pel·lícula apareixen constants flashbacks on el protagonista apareix en espais on ell ha viscut, però amb la seva aparença de vell, no? La seva aparença que tenia en aquell moment. És un recurs en aquell moment molt original, però que ha estat molt influent en altres directors, i per exemple Woody Allen l'ha aplicat en moltíssimes de les seves pel·lícules, des d'Annie Hall a moltes altres pel·lícules. El poder evocatiu de Maduixes silvestres també recorda una mica les novel·les de Proust i Combray, no? Aquell espai de la recerca del temps perdut, que és com un espai idealitzat, no? de la infantesa. I sobretot també intenteu mirar amb bons ulls l'última escena, una escena volgudament ambigua, que Bergman va voler que fos volgudament ambigua, i que us donarà molt per parlar en família si és que esteu mirant aquesta pel·lícula acompanyats, perquè al final es presta a moltes interpretacions. O sigui que entreu a Biblio, mireu Maduixes silvestres, espero que la gaudiu, i en breu us donarem més recomanacions perquè pugueu, en aquests dies en què ens hem d'estar a casa, veure cinema, encara que no sigui acompanyats com ho fem en els nostres cicles habituals, però si més no deixar de veure el cinema i intentar evadir-nos una mica de la situació a través de dos grans clàssics de la història. Fins una altra.